Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts pour Aaron Chupa et Albatraoz. C'est parti! Algunos, ven aquí. Repartiendo entre las mesas, venga, repartidos. Repartidos a las mesas, Carolina. Uno en paralela al canto y la van haciendo. Una vez que tengáis hecho eso... A l'arribar al taller, ens posem les bates, ocupem els nostres llocs de treball i escoltem les indicacions del mestre de taller. Aprenem a atendre i escoltar per poder després planificar i realitzar la nostra feina correctament. I també, com podeu veure, treballem la importància de la puntualitat, la primera norma del taller. A mesura que avancen les classes, les peces i mobles que fabriquem són més complicades i necessiten més elaboració. Per tant, nosaltres també anem adquirint més coneixements i habilitats. Aprenem els diferents tipus de fusta, la seva utilitat i les tècniques a treballar. Coneixem el nom i la utilització de les múltiples eines i els materials de fusteria, sempre sota la supervisió del Juanjo, que ens ensenya i ajuda a que evolucionem i siguem més autònoms. Per unes hores, deixem de banda llibres i exàmens per donar pas a tasques més manipulatives. La seguretat és un element imprescindible a l'esclat. En els tallers, gairebé sense adonar-nos, treballem altres matèries curriculars i la importància d'aquestes a la nostra vida quotidiana i laboral en un futur. Encara que tots elaborem les mateixes peces, cadascú desenvolupa el seu punt més creatiu i personal fent-les diferents. A poc a poc anem veient el fruit de la nostra feina i ens omple d'orgull veure ben acabades les peces i trobar la utilitat d'aquestes. El soroll i la feina del taller no ens impedeix trobar moments de companyerisme i cooperació. Ah, sempre deixem el taller igual de net i endreçat que l'hem trobat. Fins després!